fas que el temps s'aturi, tu fas que el nord es torni sud. Només tu tombes tots els murs. Tu fas fugir les penes, tu fas que tot tingui un sentit, fas que s'encengui aquesta nit. Si estic amb tu sento que cada demà serà millor que ahir. Fas que les nits s'allarguin hores i hores i que els dos cremem per dins. Somiem fent ballar les estrelles al nostre compàs. I és que tu fas que allà a l'Antàrtida hi hagi un clima tropical. Només amb la mirada enderroques qualsevol imperi medieval. Un somriure pot acabar amb el pitjor dels meus mals. Veiem l'església de Santa Eulàlia. És bonic veure-la envoltada de pins. Pel camí veiem el Til·ler i anem a l'Ajuntament de les Franqueses. És un edifici molt maco i té una plaça gran i molt acollidora. El poliesportiu és gran, té pistes, piscina, gimnàs i el camp de futbol i bàsquet on entrenem. Anem cap al mercat de Bellavista. Tenen menjar, roba, calçat, una mica de tot. Acabem al mirador. Bones vistes. Tu seràs la tempesta que s'endurà la por i que mai més tornarà. Seràs la meva sort. Tu seràs la conquesta